El Sant Andreu de Capapeus arriba als 600 números. És la publicació local més antiga de Barcelona publicada sense interrupció des del 1980. I això es deu a l'esforç de col·laboradors com aquests. Hem de tenir en compte que la revista, tots els que la conformem són voluntaris, ningú cobra d'això. I aleshores tot és un compromís que sense aquest compromís no hauríem estat durant 34 anys sortint al carrer. La revista és l'altaveu de l'Associació de Veïns i Veïnes de Sant Andreu del Palomar i col·laboren una trentena de persones i cada mes es reparteixen uns 2.000 exemplars. A l'inici era només un fulletó amb informació sobre l'entitat, però ara s'ha convertit en una eina social i reivindicativa del barri. Per molt que sigui la revista de l'Associació de Veïns, sempre s'ha relacionat el Capapeus amb la revista del barri, com si fos, diguem, l'oficial, entre cometes, no? I la trobes als comerços, i llavors tothom la consulta sempre. Potser hi ha algú que només fa els mots encreuats, però sempre es trobarà també alguna de les notícies. I és això, és la revista de referència del barri, és com una institució més. La revista vol continuar sent la punta de llança de l'Associació de Veïns, però també es planteja nous reptes. Obrir-se a noves plataformes, com ara el món digital, és un dels seus projectes a llarg termini.